Doncs efectivament hi ha gent que assegura que no li agrada l'òpera, que s'adormen, que no l'entenen, que les òperes duren massa, que no saps mai el que diuen i que sobre l'escenari es passen l'estona cantant. Si coneixeu algun operafòbic, regaleu-li aquest llibre. Però aquest remei tampoc no és infal·lible. Després d'haver-lo llegit, potser encara dirà que l'òpera continua sense agradar-li. O encara pitjor, potser us dirà que li agrada més llegir sobre òpera que escoltar una òpera. Si vol superar-ho, haurà de posar-hi una mica de part seva, perquè, reconeguem-ho, entrar en el món de l'òpera suposa un esforç. Un esforç saludable i agradable, però un esforç. Cal parar bé l'oïda, però també la vista, i sobretot tenir el cor obert. L'art té com a principal objectiu remoure sentiments, i l'òpera és, diuen, l'art total. Cal posar-se davant d'una òpera per disposar-s'hi amb una actitud oberta, deixar que ens entri la música, les paraules, els decorats, els moviments, les olors, les reaccions del públic. I si ho fem de forma sincera i sense prejudicis, segur que l'òpera ens emocionarà.